silenci absolut. I intent vàlid de pilar de 8 amb folre i manilles. Segon, de completar-se segon pilar de 8 amb folre i manilles que aconseguirien els castellers de Vilafranca només aquesta temporada. Petit moviment del folre i manilles, però res que no pugui fer pensar que la cosa s'aguanta bé. Que el quart pugui treballar bé, que és molt important. A destacar també la finura en aquest moment del 2 que es posa sobre l'Olga Álvarez. De moment va molt bé. És magnífic. Realment un pilar de 8 sempre és molt espectacular. Molt. Aquí és on es comença el castell pràcticament, la motxilla. Es veu molt millor que a Mataró, per exemple, que a Mataró Manilles van patir i el terç va patir molt aviat, i aquí no. Doncs atenció que carreguen el pilar de 8 amb folre i manilles. Té un petit moviment, l'Olga molt acotada, la veiem avui, poder massa genollada, però aviam si el pot salvar així. El David ho té molt ben parat. El Fèlix també molt ben agafat per les manilles i ell també molt bé la feina del David d'evitar que el tremolí o el lleuger abocament de l'Olga Álvarez es quedés a baix. Normalment ja el treballen bastant flexionats, és una colla que el treballa el pilar molt flexionat, però m'ha semblat que poder l'Olga ens enganya l'imatge perquè ho veiem des de darrere, però semblava com si estigués un pèl massa genollada, però de fet, vamos, res a dir, no? Impecable. Magnífic, magnífic, magnífic. La sortida és molt dolenta moltes vegades i no han patit gens ni mica la sortida. Pilar executat perfectament, semblava un pilar de 6.